Les pèrdues que va ocasionar el temporal de pluges dels darrers dies costaran 2,3 milions d'euros al Consorci de Compensació d'Assegurances. Es tracta d'una primera valoració dels danys després del més de 100 litres per metre quadrat que varen caure dilluns passat en alguns municipis. Les pluges varen provocar destrosses a diferents indrets de Palma i del nord de l'illa. Alcúdia, Can Picafort i Sa Pobla varen ser els nuclis urbans més afectats. El Consorci d'Assegurances indemnitzarà els assegurats amb pòlisses que no cobreixen determinats riscs. L'any passat, les Balears varen rebre 17 milions d'euros en compensacions per fenòmens extraordinaris.